davant del bloqueig que la ministra li va traslladar a la consellera de Territori de la Generalitat de Catalunya, que es planti i que es posi al costat de la ciutadania exigint que tot això es faci ja, immediatament. Que no podem esperar que hi hagi el nou govern. Hi ha un govern en funcions que té plenes competències i capacitats per poder tirar endavant una llei que està aprovada. Una llei que està aprovada i que fa 4 anys que estem esperant que el govern de l'Estat tingui un índex de preus propi. No l'ha fet? Tenim un, que és el de Catalunya, que es reconegui, que es tiri endavant. I el que necessitem és això, que l'alcalde de Barcelona, el senyor Collboni, lideri clarament aquesta proposta, perquè més enllà del decret simbòlic que va signar el juliol, el que veiem ara és que no hi ha hagut un lideratge perquè aquesta declaració d'àrea tensionada, que és la ciutat de Barcelona, s'incorpori i s'apliqui de forma immediata. Per tant, això és el que volem que es pugui debatre el més aviat possible i per això hem registrat aquesta proposta.